Avions russos que donen suport a Damasc han bombardejat un col·legi al poble de l'est d'Idlib, a Síria, segons ha informat l'Observatori Sirià dels Drets Humans. Hi han mort 8 civils, entre ells 5 nens. A les zones s'hi han intensificat les operacions d'aviació russa, però també de l'exèrcit sirià. Es tracta d'una campanya que ha reprès Damasc per tal de recuperar el darrer bastió opositor. L'Observatori Sirià de Drets Humans ha assegurat que el nombre de víctimes mortals podria augmentar perquè hi ha ferits en estat molt greu.